Hola, som el grup número 3. Som el grup de creativitat de l'Escola Montserrat Solà. La prova està relacionada amb l'època que Mataró es deia ara a l'Arona, ciutat freda. En aquella època hi havia moltes malalties i va arribar-hi un terratrèmol i va caure el campanar de Santa Maria. I hi havia molts transportos de barcos de fusta i ja està. Aquesta prova ens ha inspirat en vaixell i el terratrèmol que va passar. La prova consisteix en fer 2 punts, el de sortida i el d'arribada, i fer un recorregut amb gigants de gambeses o com vulgueu. I després teniu que construir un vaixell entre tots amb el vostre cos. I teniu que anar d'un punt a l'altre. Té que passar un terratrèmol entremig del recorregut que vosaltres voleu fer i no podeu parlar mentre feu la prova. Adéu. Adéu. Adéu, que us ho passeu molt bé. I recordeu que no podeu parlar. Adéu.